contra la crisi, obrir-se al mercat exterior. Aquesta és l'estratègia que proposa Construmat, un saló que en la seva 18a edició compta amb 600 expositors. Lluny queden les xifres dels anys de bonança econòmica, però per remuntar un sector en hores baixes s'ha organitzat el Fòrum Contract. Es presenten 170 projectes situats en països emergents amb una inversió potencial de 30.000 milions d'euros. Hem portat molts projectes de l'estranger que es puguin cotitzar aquí i el que volem és que realment aquest Construmat agafi un nou camí, que sigui un camí de negoci. Un dels programes més atractius en què poden col·laborar les empreses d'aquí és el Brasil. Es preveu construir 2 milions d'habitatges per substituir les barraques, les conegudes faveles. I a l'estat espanyol, l'habitatge de lloguer és el que, segons els experts, pot ajudar a revifar el sector, d'aquí que l'Ajuntament es proposi com a prioritat tenir un parc d'habitatge assequible. Nosaltres necessitem tenir un parc de vivenda de lloguer a preu assequible. Els diners que tenim, que no en tenim molts, però els diners que tenim, doncs una part important d'aquests diners els utilitzarem per vivenda de lloguer a preu assequible. El Saló també aposta per la rehabilitació i l'eficiència energètica, com aquesta empresa que s'ha fixat en la façana per reduir el consum energètic, com fent que les persianes pugin o baixin en funció de la inclinació del sol. La façana es mogui de manera automàtica en funció de la temperatura interior, que és la que demana l'usuari. Per tant, deixem que entri el sol o no en funció del que busquem d'estalvi energètic. Diuen que amb aquest sistema una llar estàndard pot estalviar fins a un 25% de la factura energètica.